Sota el vesc s'amorrien les ovelles, que s'amaguen del vedrell de sol. Mira, no el ramat, no ens mira el vesc. Mira com creix a roca i va d'esqueis. Mira com saó i roca són tot u, i com el vesc abraça les moixeres de guilles i els avets, tot recitant el pern i escoblejant la solitud. El pensador. Ric assegut a l'escambell, on hi pelo un fum de patates de la sútia aixint d'obrir. I la gresala amb escorraines no em priva pas d'albirar els puits. A la nit, com ens besàrem amb mots, besos i manyagues, per mi que sense adonar-te'n vas cavar unes quantes rases allà dintre la caborca. Llavors em vas ensenyar que el remana aquell tot sol pot fer feina igual de fonda. L'església roja a boca foscant. Un tall de cabirol al dematí. Trobes els rossinyols ran del camí. La fressa de l'aigua és remor constant. T'adorms quan el cucut mostra el seu cant. Berenes a la fresca amb ull d'aquí. Cuit i amagar el call, no em vol sortir. Veus d'una balma un senglar furgant. Un veí furta a l'altre la destral. El teu cavall remuga ma feixa. Has d'estassar-lo tu el camí veïnal. Sempre haig de jugar sol, el xic es queixa. Fora, sempre hi seia jo, és ancestral. Escola el meu fill lluny d'aquesta reixa. Quan veig que conversam amb llavi fes, i ets tu que ets el flingant que tot batolla, i fas de ti on ses no res trontolla. Que sols amb ta rialla sent el ves, que fou i que no fou en vespre espès, més que el voler, si cal, ja s'empatolla. Si penso, doncs, la veu se m'agrumolla, i cau l'aura que ens omple i fa de ves. M'ensenyes que la mort se fica arreu. Saps que en són de polits els lleus de llebre que llueixen lluny de la llodriguera. I que si em vull sullar de nou al peu, haig de manar la mort aquesta febre que vol fer ser l'estiu sense primavera. Parla per tal de ser universal. Parla de les amors, parla dels morts, parla del temps, també de la natura. Fes servir referents de tots, no parlis, no, de la sabatera, el ferreret i el tritó del Montseny. Així doncs, cerca arbres i anomena els arbres, cerca pedres i anomena les rocs, pedres, cerca guerres que hagin sortit dels llibres, cerca les aigües dolces i salades, i quan hagis trobat tot això que cerques, pensa si és possible traduir la teua obra a la llengua que enraonen a Sentinell del Nord i si tu mai has llegit res escrit per ells mateixos. Era a cercar bolets a la fageda, fosca i frondosa i rosta. Hi havia mullena i gats que pentinaven les capçades mentre mauraven lentament la tendresa del blanc esmorteït dels fruits de la vidaua a mitjaner i el blanc enlluernador del tall de sol del girabol glaçat fins a un quart d'onze. La negrelló d'aquella sabatera que romania quieta al de sota de les fulles i les arrels dels faits jugava a empènyer, a encamallar-se al cim de la blancor de les llengües bovines, que no calia gota escodrinyar-les. Allà, de fet, també hi volia encontrar jo un tu que no tingués gaire xerrera, ni parlés gens de jo, ni de tu, ni de mi, ni tampoc d'ells. Un tu que parlés de nosaltres i que no fos estat rebejat mai per cap doll d'aigua. A la fageda no hi havia res pus que un silenci fet de miques. Esberlat per les fulles que volaven i un godall no gota gras de senglar que em volia ser partit. La mullena calava els ossos per les presses. I allò que veia, per ventura un tu, cridava un reguitzell de noms,
Faig, senglar, sabatero, rossinyol, llengua bovina, mullerí, siureny, saulós, boranc, sot, molsa, avellaner, follaca, romeguera, ratolí, esquirol, bromes, gats, petjades, raids, sol, vern, margera, guilla, branca, rama, vaga, solella, xaragall, camí, corriol, rost, rupit, rabassa, esquei, trompetes de la mort, cogula, tany, gites de bruixa, heura, estalons, bosc. Talment cridés, eixut, nosaltres. D'un dia amb la Tilda per una tartera plena d'herba de Sant Segimon, tot recordant el poema Tartera de Segimon Serra Llonga. Isards i vells, rostos amunt pel pedregar, tu m'esperaves la llengua fora i talaiant-me. El sol de juny i la jardó de ser en l'aire. Jo m'aturava i collia gers, vermells de goig. D'un blau més fosc, navius a manta. I color blanc, lluent i clara, fent una prada, l'herba més pura, Sant Segimon. I el teu pelatge, lluent i clar, ben esbullat de marinada, imatge pura. Ara em recorda a mi tot sol. I tanmateix, hi som tots dos, en clos de pors i paradisos. De la cova de Serra Llonga a la cova Sant Segimon, faigs, alzines, roures, el món, és tan sorrut curt que es perllonga. Quin mot dalt de la calma oblonga i ben al fons del sot pregon. Estaloc sutia un món de que s'anella i era llonga. Sota les romegueres raja el biot. El cant invisible conserva l'aigua i la faja. És el mot que vol ser corrible. L'ortiga al mig de la sufraja. Tot és tan vell que és impossible. Quan ja no tinguis cap paraula, mira el gos i cap dalt vol enmig del bosc. Quan ja no tinguis cap paraula, el bosc et diu la gorga freda i la guspira. Quan ja no tinguis cap silenci, gira el tom a la taverna, lluny del bosc. Quan ja no tinguis cap silenci, el bosc silencia el qui contra el món té l'ira. Xuma, canta, enraona i vol voler, qui sap on són les vagues ferm palanques que travessen el riu que sempre és ple. T'oblides d'omplir l'ego obert d'anques i veus a banda i banda qui sap què. És bé, el poble al bosc no té pas tanques. La ràbia deu ser la quinzó i atura, la fruita assolellada, tota fosca, que ens madura de dins l'esberla fendida i fa que escolta i veu traguts. I quins mena la timba la decisió abrupta com la saó freda desclosa enflamarada que el buit fulla. L'enyor cerca potser en aquella flor maurar-ho tot, brunzit i bel. El cim de la magrana i la maduixa, sotjar amb la guilleria, el pujador. El goig al ple, funden l'incert.